Casa Bons Aires està situada en la Font Roig, en el Parc Natural de la Font Roig, a la ciutat d'Alcoi, i naixem d'una il·lusió que compartíem la meva germana, el meu cunyat, el meu home i jo, de viure a la muntanya, perquè ens encanta la muntanya i el viure en la Font Roig era ja un somni. Llavors vam trobar aquesta casa, o aquesta casa es va trobar a nosaltres, perquè va ser la primera, amor a primera vista, la primera que vam trobar, i es van donar moltes circumstàncies que van fer impossible buscar una altra cosa. Havia de ser Casa Bons Aires. I la comprarem, i una vegada sí, vam veure que era tan meravellós el que nosaltres vivíem tots els dies, que era una passada lo que el despertar-se així al Parc Natural, i vam decidir que seria una bona idea que altra gent poguera viure el mateix que nosaltres, compartir això que teníem en més gent i fer que, encara que fora per uns dies, pogueren gaudir del somni que nosaltres estàvem tenint, que era viure així. Bueno, mira, nosaltres les dues som germanes, aleshores pues, bueno, és un negoci familiar, i realment nosaltres el que fem en els clients és tractar-los igual que qualsevol persona que puga vindre a la nostra casa, amics o familiars. És a dir, nosaltres intentem que la gent s'encontre en la seva pròpia casa, i nosaltres es transmetim això, no perquè tinguem ningun objectiu en general, sinó perquè som així. Aleshores, la gent també agraeix aquest punt de trobar-se des del primer moment com si estigués en la seva casa, i de que nosaltres, pues, bueno, sense clavar-se massa en la seva estància, però quan estan i quan ens necessiten, estem ahí tal qual com som nosaltres. En la cuina de Bons Aires és una cuina de mercat. Sobretot treballem amb productes frescos i productes de proximitat. Ens agrada anar al mercat local i, depenent de lo que trobem i depenent de la temporada, cuinem uns plats o uns altres. No som uns cuiners professionals, no som cuiners d'autor, però sí que treballem amb molt de carinyo. Intentem fer una cuina sana, una cuina natural, i intentar que la gent que vinga pugui conèixer també algunes especialitats típiques de la nostra terra. La nostra coqueta en tomaca, la sepieta en ceba que fèiem de tota la vida, les conserves, tot el tomàquet que gastem són de les conserves de casa, les mermelades, l'encodonyat, totes aquestes coses que sempre hem fet en casa, perquè nosaltres provenim de família de llauradors, som les que continuem fent, que per a nosaltres són naturals, però ens donem compte que la gent aprecia molt aquest tipus de coses. Això és el que dona aquesta qualitat que nosaltres volem donar als nostres clients. No una cuina d'autor, però sí una cuina amb molt de carinyo i amb moltes arrels. Els servicis que ofereix Casa Bons Aires són tots aquells que fan que, o que nosaltres pensem, que fan que l'estància de la gent siga més confortable. Per aconseguir l'objectiu de que la gent estigui a casa, tenim un Honesty Bar que diem. És a dir, l'Honesty Bar és simplement un petit bar on la gent pot trobar a qualsevol hora del dia, a les 24 hores del dia, pot servir-se el que li apetisca. Ve un cafè, ve una cervesa, tenim cerveses artesanes que es fan també a la zona, o un vinet també de la zona, i a l'hora que vulgui, sense necessitat de demanar o de demanar permís a ningú, és lliure. Després, a les habitacions també tenen, en totes les habitacions, uns serveis de tés i d'infusions, és a dir, perquè cada un en la seva habitació pugui servir-se el té o la infusió quan li apetisca. Casa Bons Aires ofereix un servei de sopar sempre, tots els dies, que es fa un menú diari, perquè es fa una cuina de mercat i una cuina, com ha explicat abans Raquel. I després, en quant a altres servicis de la casa, tenim la piscina, que la tenim així
a l'estiu la gent gaudeix molt d'una piscina, és una piscina d'aigua salada, amb unes vistes espectaculars com es pot veure. Després tenim aquesta terrassa, que la gent la terrassa en estiu la fa servir, però també en hivern. En hivern, durant els dies centrals, durant les hores centrals del dia, és una terrassa solejada, que la gent pot llegir, pot gaudir un poc de lo que és l'ambient. La casa està pensada exclusivament per adults, llavors l'ambient que intentem donar és un ambient tranquil, és un ambient relaxat, el poder gaudir d'un ratet al racó del foc amb la teua parella o de poder estar en la terrassa simplement mirant l'horitzó i sense pensar altra cosa que en tu i en mimar-te encara que siga per una estona. Casa Bons Aires està enclavada en un lloc privilegiat en aquest aspecte, perquè estem dins d'un parc natural, que és el parc natural de la Font Roja, i simplement el que es veu darrere de mi ja és el parc natural de Mariola, és a dir, que sense necessitat de manejar el cotxe, el client pot accedir a diferents punts, ja no d'aquest parc natural, sinó del parc natural de Mariola. Aleshores, on estem enclavats és un lloc privilegiat per a tota la gent que li agrada qualsevol esport relacionat amb la natura. Tota la gent que ve pot triar entre diferents rutes, n'hi ha gent que ve simplement a passejar, n'hi ha gent que es perd que realment es fan unes rutes importants que inclús trasllada d'un parc natural a un altre, és a dir, n'hi ha una varietat increïble de zones i paisatges per a caminar i per a conèixer els nostres voltants.